Qualsevol persona pot ser partícip de la transició cap a un model energètic més sostenible sense que això impliqui fer una gran inversió. T'expliquem com. El primer pas és optimitzar el consum energètic de la llar. Revisa la potència contractada i evita el malbaratament d'energia a través d'hàbits de consum eficients com substituir bombetes, aprofitar les hores de llum o utilitzar els electrodomèstics de forma òptima. Un altre gest important és buscar una comercialitzadora d'energia 100% renovable per reduir dràsticament l'impacte ambiental del teu consum. També pots optar per alternatives més sostenibles i econòmiques a l'hora de desplaçar-te, com per exemple anar en transport públic, a peu o en bicicleta. O si et canvies el cotxe, fer el canvi al vehicle elèctric. Finalment, és ideal generar la teva pròpia energia renovable, ja sigui amb plaques fotovoltaiques, autoconsum compartit o amb sistemes com l'aerotèrmia o l'energia eòlica. La transició energètica és un procés de canvi progressiu en el qual el paper de la ciutadania és un element clau.